Aquesta serà la darrera de les edicions fetes en els darrers 6 anys de trajectòria. El tancament de l'ENS agreuja la situació dels professionals del sector audiovisual a l'illa. Els treballadors d'aquesta casa ens sumam a una llarga llista d'acomiadaments fets en el sector en els darrers mesos. Els professionals d'aquesta redacció aturam avui les càmeres, els micròfons, els telèfons i els ordinadors. Per una decisió política, ens aturem d'escriure i de contar-vos allò que passa a Mallorca. De vegades me passa de temir i platges amb cocos que suren i fons de corall. Molt bon dia i ben arribats a la sintonia d'Ona Mediterrània, al 98.0 de la freqüència modulada. Començam les emissions, com Déu mana, i ja ho saps, 98.0 www.onamediterrània.cat. Molt bon dia! No fa falta que tanquis en clau cada porta.